Excel·lentíssim, magnífic, rector, alcaldessa, eh, conseller, eh, president, secretari general, eh, col·legues, autoritats, eh, amigues i amics. Bé, m'agradaria començar de, dient que estic eh, molt honorat d'estar avui aquí, eh, en, aquest, en aquesta celebració, celebració d'obertura de, del nou curs acadèmic i al mateix temps celebració de 25 anys d'aquesta universitat. És una universitat amb la que tinc uns lligams familiars. La meva dona, la Mariel Ramoneda, va estar al començament treballant un cert nombre d'anys en aquesta universitat. El meu fill, que viu a Singapur, va fer un primer cicle en aquesta universitat i jo mateix he tingut, crec que molt bones relacions amb tots els rectors d'aquesta casa. A més a més que aquí hi ha molta gent que els conec d'altres períodes i amb els que Sovint hem intentat millorar el sistema de recerca i universitari a Catalunya i estic molt content de tornar a veure'ls a tots. Bé, jo volia parlar avui un, un, una mica sobre avaluar i comparar eh, i, però, però que s'ha de fer correctament. Nosaltres vivim en una època complicada, eh, financerament complicada, no fàcil per a les universitats públiques, no és fàcil per a les universitats públiques enlloc, però en fi, cap al nord és una mica més senzill que en el sud d'Europa. I nosaltres estem convençuts, malgrat això, que sense una investigació de molt alt nivell i sense un sistema universitari d'altíssim nivell no hi ha gaire futur per als diferents països europeus. Però, el que ens exigeixen més i més els polítics i els que reparteixen els diners és mostrar evidència que el que fem realment serveix a la societat. De fet, en el meu pla estratègic com a president de la European University Association, això és el punt essencial. Es produeix més i més evidència que el que fem és útil no solament pel desenvolupament econòmic de la societat, però sinó per la societat i pels individus de la societat. Eh, I clar, i aquesta evidència al final pues, doncs, sempre ve en forma d'avaluacions i de comparacions. Les avaluacions i comparacions al final sempre acaben sent un número enter ordinal, és a dir, el que impressiona els medis, el que impressiona els polítics, i perdonin els polítics si ho dic així, i que el que impressiona la societat en general és poder dir jo sóc el número 7 a Europa eh, segons aquest criteri, o jo sóc el número 3 a Europa o al món segons aquest criteri. Eh? Al final, el número ordinal és el que ens agrada. I per tant, és això. Eh, aquestes paraules estan dedicades al número natural ordinal. Això vol dir que no diré pràcticament res del primer pas que és l'autoevaluació eh, és a dir el mirar-se una persona o una institució que és el que es fa al llarg del temps això és important però no diré res i la raó per la qual no vull dir res és que això no és suficient i de fet molt sovint distorsiona els resultats perquè sovint porta a un cert aïllament precisament perquè no es compara amb els altres i aquest aïllament molt sovint porta que la institució o l'individu s'enamora d'ell o d'ella mateix veient el currículum que va avançant i al final pensa que és un geni. Cosa que lamentablement pràcticament mai correspon a la realitat. Per tant, l'autovaluació és essencial, s'ha de fer però no és això el que s'ha de fer. Al final el que s'ha de fer és la comparació. Les meves paraules s'organitzen en dues temàtiques. La primera és parlar una mica dels, uh, dels, uh, dels indicadors i la segona és parlar una mica dels rànquings que he passat a, a la presentació, que és magnífica. Doncs, uh, doncs ja s'ha vist. Ah, i m'havia oblidat de felicitar-vos. M'havia oblidat de felicitar aquesta universitat que ha fet una feina magnífica, jo la seguí de força. Eh, jo penso que el secret d'aquesta feina és la gent que hi ha en aquesta casa, la capacitat de treure gent extraordinària i realment eh, vostès estan molt presents en el món internacional com una universitat de molt alt nivell i molt sovint molt sovint la número 1 en l'estat espanyol. Eh, per tant, doncs, felicitacions, eh, ho, ho han fet molt, molt bé i tot el que vull dir aquí, en aquest parèntesis, és que continuïn per aquest camí i tinguin encara unes ambicions més grans. A la vida s'han de tenir totes les ambicions possibles. Per tant, indicadors. Va a suposada que es tracta correctament, matemàticament, correctament, els indicadors. Les estadístiques són sòlides, es té en compte els errors estadístics, es té en compte els errors sistemàtics, es té en compte els unknown unknowns, es té en compte que a vegades s'ha d'utilitzar la mitjana, que a vegades s'ha d'utilitzar la mediana, s'ha d'estar en compte que les institucions poden ser bimodals i que, per tant, certs conceptes de l'estadística no es poden aplicar, etc O sigui, vas a suposar, suposar una suposició que és falsa, però vas a suposar que això es fa correctament. Lamentablement, molt sovint no es fa correctament, però aquesta part no l'explicaré. Per tant, entrem en els diferents índexs, els eh, indicadors. El primer, el primer comentari general és que els indicadors eh, poden ser extensius o intensius. I s'està millorant molt, s'ha millorat molt, però al començament, quan es feien els rànquings i tal, es feien basant-se en indicadors extensius. És a dir, número de publicacions, eh, número de citacions, eh, sense dividir-lo per alguna cosa. L'indicador extensiu, el que mesura és el tamany del sistema i poca cosa més. Si vostès utilitzen un indicador extensiu, doncs sempre els Estats Units seran el número un, eh? però és un sistema molt més gran. L'intensiu divideix per alguna cosa. Si parlem de citacions, per exemple, podríem dividir per la mitjana de citacions de la disciplina, perquè els biomèdics se'ls cita molt més que els matemàtics, però vostès saben molt bé que els biomèdics no són més intel·ligents que els matemàtics, ni millors. Per tant, s'ha de dividir per la mitjana. El nombre de citacions, no els hi explicaré, però és una cosa trivial. Eh? Té a veure amb la tradició de posar 10, 20, 30, 50 o 100 referències. I per tant, això no. Per tant, si no normalitzen amb respecte a la mitjana de les citacions de la disciplina, això no impressiona. Eh? Per tant, un punt. El problema és que molt sovint, perquè a un li facin cas, ha d'utilitzar un indicador extensiu, perquè pot impressionar. Eh? Tenim tantes cites. Però, en fi, en principi, per fer correctament el tractament dels indicadors, recomano pues, que es tractin intensivament. Dividint per alguna cosa, o dividint les cites pels diners, dels que s'ha disposat per fer les cites, o dividint les cites pel nombre d'investigadors. Eh? Divideixen per alguna cosa, perquè és aleshores que es pot comparar. Segon punt, hi ha indicadors que estan correlats causalment, fortament. És a dir, l'indicador A implica un cert valor de l'indicador B. En aquest cas, aquests dos indicadors no posin els dos perquè estan en el fons mesurant la mateixa cosa i comptant-la dues vegades. Tercer comentari. Una vegada vostès tenen una sèrie d'indicadors, si al final volen aquell famós número ordinal, o sigui, el número 7, doncs el que han de fer és sumar el resultat de tots aquests, el valor de tots aquests indicadors i posar un pes. Vostès han de sumar doncs l'indicador de, de la qualitat de les citacions, per exemple, amb l'indicador de quin percentatge dels graduats troben una feina al cap d'un any. I això és purament ideològic i polític, el pes que li posen. En la ignorància el pes és equivalent, eh? perquè això té entropia màxima i per tant li posen el mateix pes i ho sumen però un pot pensar que és molt més important la recerca, la qualitat de la recerca, que els joves trobin una feina. I un altre pot pensar just el contrari i posar un pes 0,9 a una cosa i un 0,1 a l'altra, o al revés, 0,1 i 0,9. Vostès em donen 10 indicadors, em donen 100 universitats i jo els hi trobo els pesos perquè aquella universitat que vostè vulgui que sigui la número 1, sigui la número 1, a no ser que aquesta universitat sigui dolenta, clar, en tots els indicadors. Però, en fi, això normalment no passa. Eh, un altre gran tema, quan fem avaluacions, és què és més important, l'output o el valor afegit. Vostès agafen estudiants que saben 50 i quan surten saben 100. Això és una universitat. Un altre agafa estudiants que saben 100 i quan surten saben 105. Si vostès miren l'output, la que té 105 és millor que la que té 100 però si miren que la que, la que surten amb 100 van entrar amb 50, van doblar amb algun criteri el coneixement i l'altre va afegir un 5%, podrien més aviat pensar que és millor la primera. Eh? Per tant, diguin què és el que volen. Són dos papers de la societat diferent, però no oblidin aquest tema. I sovint el que s'afegeix és més important que la sortida. Les grans ecoles a França és tan difícil entrar que una vegada estan dins, estan dins tampoc aprenen gaire. Quan surten no saben molt més que el que sabien quan entren. Les ensenyen altres coses que són molt útils, però el coneixement matemàtic i d'enginyers i tal, aquest molt sovint ja el tenen quan entren, perquè es passen tres anys fent el preparatoire, que és dur, eh? i per tant allà el valor afegit no és gran cosa. Si vostès fan una secció molt dura al començament i el que agafen és nois i noies que són superintel·ligents, doncs, òbviament, o ho fan molt malament o quan surtin, continuen sent superintel·ligents. Però això no és que hagin fet una gran feina. Per tant, és un tema important també. Què fem amb els articles publicats i no llegits? No citats. Què fem amb les patents no llicenciades? Què fem amb totes aquestes coses que ens agraden tant però que ningú s'interessa per elles? Compten positivament? compten zero, compten negativament, perquè vostès han consumit diners públics per fer unes publicacions que ningú llegeix, que possiblement ni vostè ha llegit perquè està en un equip de 15 persones i algú l'ha escrit i no va tenir temps de llegir-lo. Això com compta? Positiu? Negatiu? Zero? Pensin sobre això. Eh? I vindran aquests pensaments. I hi ha gent que opina que això compta negatiu. Eh? Per tant, atenció a publicar 20 publicacions per any, perquè potser algun dia això pot comptar negatiu. Ara ve un tema complex, que és l'avaluació per substitució. Per exemple, la internacionalització es considera un criteri fonamental d'excel·lència universitària. La meva universitat d'actual, la Universitat de Luxemburg, que té 12 anys, Eh, i era que estat rector durant 10 anys i per tant la muntada eh, sorprenentment sorprenentment per mi quan tenia 10 anys jo vaig decidir bueno, és un moment d'enviar de, de les dades a algun rànquing eh, i vaig escollir el Times Higher perquè era el que semblava més, més sòlid i vam enviar les dades i fa un mes pues, em van dir que estaven en la posició 193 Eh? Per tant, no, no molt pitjor que vostès, eh? entre, entre 350 i 200 que estan vostès, que està la meva Universitat de Luxemburg i que també està la meva Universitat de, de Barcelona. Eh? Bé, eh, la Universitat de Luxemburg, un dels indicadors en què hem quedat molt, molt bé és la internacionalització. I per què? Bueno, doncs perquè la més del 50% dels estudiants són estrangers, més del 70% de la professora és estranger, etc. O sigui, és un estat eminentment internacional. Ara bé, vostès pensen que el caràcter internacional significa el mateix en un país en què si me'n vaig 30 quilòmetres cap a l'est estic a Alemanya, si vaig 30 km cap al sud, estic a França. Si vaig 30 km cap a l'oest, estic a Bèlgica. I si vaig 100 km al nord, estic als Països Baixos. Vostès creuen que això compta el mateix que la internacionalització quan vostès estan a North Carolina eh, i no sé què han de fer per arribar a un altre país? No. no D'alguna forma, de nou, no s'hauria d'agafar un indicador extensiu, sinó que s'hauria de dividir per alguna cosa, eh, quan lluny estan els altres països. Qui, qui, quan gran és el sistema universitari del propi país. No? I això no es fa, es farà en el futur. Es farà. Eh? I serà dolent per la ciutat de Luxemburg, eh? perquè segurament es desplaçarà no sé on. Eh? Però però entenguin que això és un indicador que té dos problemes. Primer, que és un proxy, eh? és un indicador per substitució, per ser, ser internacional, per ser no és una cosa tan important. Ser internacional és important perquè si vostès busquen la millor gent del món, que és el que han de fer, doncs lògicament molts d'ells vindrà de fora. Seria un miracle, si realment busquen la millor gent per tot arreu, seria un miracle que tots fossin d'aquí. Això sí que seria un miracle, i eh? jo no hi crec en els miracles. Eh? Per tant, la internacionalització és un bon substitut d'una avaluació directa quan la raó de la internacionalització és buscar els millors professors i els, els millors estudiants. Si les raons són altres, aleshores no ho és. I això passa amb molts. La mobilitat és exactament el mateix. la Universitat de Luxemburg la mobilitat està posada en la llei. La llei ens diu que tot estudiant de la nostra universitat ha de passar un temps a l'estranger. Punt. Eh? Bueno, doncs, òbviament els enviem tots. Eh? Hi ha alguna, algú que m'explica que, que el seu avi està molt malalt i que la mare i la filla i no sé què i que no pot marxar. Vale. Eh? Però si no, doncs tots marxen. I de nou, la mobilitat. Però si se'n van a Tria, se'n van a Tria, que està a 50 quilòmetres, continuen vivint amb papà i mamà, se'n van a Tria, torna al vespre, és que això és mobilitat? Entenen? O sigui que de nou, la mobilitat s'ha de pesar amb algun indicador que descrigui el tamany del sistema. El prestigi. El prestigi el nom de la revista en la que vostès publiquen, eh? el nom de la universitat en la que estan. El nom de la revista, el nom de la universitat, tot això, en principi, quan vostès envien un article, en principi, no hauria de comptar. Si vostès envia un article, imagineu que un article que vostès fan, ho envien a una revista d'alt prestigi, un factor d'impacte alt i no sé què, i es publica. I al mateix temps fan una cosa que no es pot fer, ho envien a una revista modesta i també es publica. Què és millor? Aquest article publicat en una revista d'alt factor d'impacte o aquest article publicat en una revista no important? Què és millor? Bé, bueno, podem arguir, però com l'article és el mateix, l'argument de la revista no hauria de comptar, perquè el que compta és l'article. La revista és un pròxid de nou, és una cosa que vostès substitueixen el valor de l'article pel valor de l'article de la revista i quan difícil és publicar en ella, etc. De fet, si pensa una mica, hauríem de donar més valor a aquest article publicat en una revista de baix nivell perquè el que farà és pujar el nivell de la revista de baix nivell, mentre que potser en la revista d'alt nivell va estar acceptada per Xiripa i el que fa és baixar el nivell de revista. Per tant, de nou, estem utilitzant molt sovint, quan fem avaluacions, mirem el factor d'impacte, totes aquestes coses, o si aquesta persona ha estudiat a Harvard en lloc d'estudiar en una universitat del Kazakhstan. Però realment el que hauríem de fer és mirar-nos l'article. De fet, i com alguns de vostès ho coneixen, això, en el ERC cada vegada més les avaluacions es fan mirant tres articles, que és el que s'ha de fer, eh? que es midin uns experts realment el que s'ha fet i que no midin els substituts d'això. S'ha de fer, clar, òbviament, una mica un esforç. Què fem amb una publicació que fa una persona sola, que això passa en matemàtiques i en el meu camp encara, o una publicació de mil coautors? Alguns poden pensar que això no existeix, fals, en el camp de la física experimental d'altres energies és normal publicar 1.000 o 1.500 persones. Per què? Perquè són unes col·laboracions que tenen un detector que pesa tres vegades el pes de la torre de Fell i s'estan deu anys milers de persones estudiant les dades i tal i per trobar doncs, un bosó nou, per exemple. I ho signen doncs, 1.500 persones i l'article té tres pàgines. Bé, bueno, això compta com a l'article de tres pàgines d'un sol autor, compta, divideixen per l'arrel del número d'autors, pel logaritme del número d'autors, o sigui, què fan vostès? Ho tracten d'igual? Per cert, en alguns rànquings, no sé si saben què és el que està fent ara, simplement no es tenen en compte, cosa que tampoc sembla ben bé correcta. A partir d'un cert nombre de coautors, fora. Però no saben què fer amb això. Bé, això és la primera part, la segona part, eh, i crec que haig d'accelerar una mica, són els rànquings. Els rànquings hi ha que es fan precisament aquests indicadors, eh, i vostès posen els pesos, eh, U Multirank, precisament el que fa és eh, tractar eh, indicadors diferents i després vostès posen els pesos que vulguin i sumen i, i tenen un rànquing. Eh, un parell de paraules sobre els rànquings. Els rànquings poden ser de les persones, de les institucions i dels països. De les persones. El rànquing d'una persona és una mica com l'IQ, en els que tenim una certa edat ens recordem en l'època que, en particular als Estats Units, estava molt de moda de parlar de l'IQ. Eh? El meu IQ és 130. Bueno, això ja es podia treure del pit i bueno, aquí estic jo. No? Eh, això s'ha abandonat perquè, òbviament, la complexitat d'un ser humà, reduir-la a un uh, número, un, IQ, un numeret, eh, que bàsicament té en compte eh, una facilitat eh, de, de comprendre figures i matemàtiques i tal, i, i una mica més, però que no, no és que, que realment no té en compte la complexitat de la intel·ligència humana, doncs això s'ha abandonat molt. Però ara estem fent molts rànquings de persones eh? i el més conegut és el factor de H, el, el factor H. Eh? I jo estava a París fa, unes, fa mig any amb un grup de col·legues i un d'ells estava mirant el mòbil tota l'estona i en un moment em diu acabo de tenir un valor H igual a 150. Això és una barbaritat. És a dir, dubto de que hi hagi aquí ningú que tingui un acte 150. Eh? A no ser que si hi ha algú que sé qui demà. Un acte 150 vol dir que almenys té 150 articles que cada un d'ells ha rebut 150 eh, citacions i per tant pues, té un mínim de 22.500 eh, eh, citacions i per tant, pues, lògicament, pues, tindrà no sé, 50.000. M'agradaria que tingui 50.000. Ara imagini si és una altra persona que té 5 publicacions amb 10.000 cites cada una. També té 50.000. Però el seu H és 5. Quan una persona li diu el meu H és 5, és que ni el miren vostès. Dic, però però no, no em diguis això, calla't. Però malgrat això, el que té H igual a 5, amb 5 articles, amb 10.000 citacions, aquest rebrà el Premi Nobel. I l'altre no. Per tant, també em compta amb com fem els rànquings de les persones. El Steve Weinberg, la meva universitat d'origen, la Universitat de Barcelona, va rebre l'honoris causa en un moment. Steve Weinberg és un Premi Nobel de Física, és molt més que això, jo els recomano qualsevol llibre d'ell, eh, descobriran un món nou. Eh? És un home extraordinari. Eh, quan hi havia un comitè presidit per una persona, el comitè acadèmic, que, que, que es deia, que era el que avaluava els candidats a l'honoris causa eh, i decidia si sí o si no. I aleshores el president va, va demanar al meu col·lega que havia proposat Steve Weinberg, no era jo, i li va dir, bueno, és que no ha rebut un, un currículum com Déu mana. I el meu col·lega em diu, era perquè ha passat. Diu, és que el currículum que ens ha enviat el senyor Weinberg té mitja plana. I el meu col·lega va dir, bueno, i què diu una mitja plana? Bueno, no ho he llegit. Bueno, pues anem a llegir-lo, no? Bueno, doncs pues primer el meu article sobre el model de Bain Barcelona és el més citat des dels últims 20 anys en tot el món de la física. El segon he rebut el Premi Nobel no sé quan, el tercer tinc 50 honoris causes, en particular de totes les Ivy League, universities, etc. I el rector, el, perdó, la persona responsable del, del comitè acadèmic, quan acaba de llegir, dic, ah, bueno, pues, eh... bueno, és que estic acostumat a que m'envien un currículum de 100 pàgines i i el meu col·lega va dir, bueno, però no li sembla que amb això n'hi ha prou. I amb això va haver-hi prou. Eh? Per tant, eh, primer la qualitat. Sobre les institucions. Bé, ja ho he comentat, els el rànquings del, del, del Times Higher Education, que a mi em sembla un dels més sòlids, eh, estan tenint en compte moltíssimes de les coses que acabo d'explicar, ho estan fent cada vegada més bé, i jo, òbviament, estic molt content avui d'estar aquí, en aquesta universitat que, com, com recordava, doncs, està ben col·locada en aquest rànquing i, i en altres universitats en què jo he participat també. Però el tema és, és que té sentit que la Universitat de Luxemburg i la Universitat de Barcelona, la Universitat de Luxemburg que té 12 anys, i la Universitat de Barcelona que va estar fundada el 1450, i que Luxemburg té 6.400 estudiants i a Barcelona ha de tenir 10 vegades més, etc. És que realment té sentit comparar-les? És que realment això té sentit? Eh? I, I no dic res de vostès, perquè estan una mica entremig, són una mica més vells que la de Luxemburg, eh, són més grans, però són més petits, etc. Eh? És que no seria més lògic, i això hi ha una gent que ho defensa, de comparar grups d'universitats que siguin comparables. Concepte, òbviament, una mica incert, però crec que entenen què és el que es vol dir. Després, és que no hauríem de tenir més en compte quan fem rànquings d'institucions el perfil de la institució, el que vol fer la institució, quins objectius té. Si l'institució vol ser més activa localment, si vol ser més activa a la, a la regió, al país, a l Europa, internacionalment, és que no s'hauria de tenir en compte això. O sigui, per què es fa una avaluació que no té en compte el que vol la universitat? Això és un tema també important. I això torna a venir a la idea de comparar institucions que tinguin perfils comparables. Després hi ha la diversitat disciplinària. Eh? Molt sovint Eh, vostès saben que hi ha disciplines que és més difícil fer aquestes avaluacions. És més difícil, no tenen citacions, publica més en llibres. Eh? És simplement eh, aquest, aquest món dels indicadors venen del, del meu món, del món de la física, de la de la biomedicina, de la biologia, de la química, de les matemàtiques, és més estrany en les ciències socials i en les humanitats. I, per tant, doncs aquí tenim un tema delicat. Eh, de totes formes, aquestes ciències que no tenen clarament definits indicadors quantitatius de qualitat han de fer un esforç, perquè si no, el dir que s'és bo acaba sent basat en el que diuen algú, en què es diu. Es basa en què és bo perquè algú diu que és bo. Eh? I els explicaré una anècdota, una anècdota, una anècdota. Una una cosa que va passar i que a mi m'encanta eh, pot, potser perquè l'actor d'aquest eh, de, el Sokal, el que es diu de Sokal's Hoax eh, la, la broma de Sokal eh, és un col·lega meu que, que solia venir a Barcelona eh, quan, quan la Pompeu Fabra encara no existia eh. Eh, Sokal es va empipar amb una part eh, dels intel·lectuals i professors americans que estaven dedicats el tema eh, del, del postmodernisme, de la de, de l'idea que la ciència és un producte postmodern cultural eh, i que està basat en, en filòsofs francesos eh, Deleuze, eh, Derrida, eh, no sé, alguna... Cristema. Eh, i, eh, I bé, i aleshores ell va fer un article, que si recomano llegir el trobaran immediatament a internet, eh, que té un, un títol magnífic, eh, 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 llegir-lo, Transgressing, ja, yeah. Transgressing the Boundaries towards a transformative hermeneutics of quantum gravity. Bon, jo no m'atreveixo a traduir-lo, però diguem-ne, totes les coses que no entenem estan en el títol. Eh, i ell va escriure 40 pàgines d'absurditats total. Eh, bàsicament demostrant que la gravitació quàntica, que és una d'aquestes coses que no acabem d'entendre, doncs que això és un, un producte cultural i que en el fons no està basat en res. Eh? Que és eh, un producte postmodern, com es diu. Eh? Bé, ell va escriure això, ho va enviar a una revista i li van publicar i el mateix dia que va sortir la publicació, en una altra revista, ell va publicar una petita carta i va dir, Mira, tot això són 40 pàgines de vegenades eh, que, que, que no tenen absolutament cap sentit, eh, però m'ho han publicat, per tant, aquesta disciplina té un problema. Eh? Per tant, tot això per dir que fins i tot en les disciplines en les que tenen dificultats en tenir indicadors de la qualitat, facin un esforç de tenir indicadors de la qualitat, perquè si no poden passar aquestes coses que fan molt, molt mal. Eh, fusions, associacions. Eh? Òbviament, una de les reaccions que tenen les institucions i també els governs molt sovint al tema dels rànquings és dir, bueno, anem a posar... Jo estic en la en el jurat de vicepresident des d'Iniciatif d'Excel·lència a França eh? I, de, i de tant en tant pues, avaluem tot les, el sistema universitari francès i els donem diners i, i la idea és una mica pues, crear un sistema una mica més compacte eh? amb menys institucions unificar els centres de recerca amb les universitats, amb les grandes écoles, amb les escoles d'enginyeria, eh, al voltant d'un programa comú, modernitzar la governança, que és bàsicament impossible, eh, i tenir una massa, una massa crítica més important. Bé, això està bé, però les fusions sempre s'han de pensar, perquè precisament quan s'utilitzen indicadors que són intensius, pot passar que quan vostès facin una fusió, doncs, lògicament, si són intensius, l'indicador de la institució resultat de la fusió serà més baix que l'indicador d'aquelles parts de la fusió que el tenen més alt, perquè serà la mitjana. Per tant, les fusions han de tenir algun valor afegit més enllà de simplement sumar indicadors. Això és fonamental. Quan això no es té en compte es fan fusions que no funcionen, simplement. I acabo amb els rànquings dels països. Bé, bueno, els rànquings de països tenim el mateix problema, s'han de fer correctament. Si es fan correctament, jo me'n recordo el 2004 en Nature, hi havia un fet per, no sé si per un anglès, King or May o un d'aquests, i tenia una un quadre en el que en l'eix X hi havia la renta per càpita, el gross domestic product per càpita, i en l'altre hi havia les citacions dividit pel gross domestic product, eh, i allà hi pues, havia el número 1, que era Suïssa. Eh, després venia Israel, eh, Finlàndia, Suècia, eh, i, i, després venien els Estats Units. Eh, els Estats Units era el número 5. Eh. Per tant, si vostès, de nou, fan servir els indicadors intensius, és, eh, no, doncs, no, eh, hi ha sorpreses. que Suïssa sigui el número 1 potser tampoc sigui tanta sorpresa, però bé, en fin, hi han sorpreses. Però ara de nou, és que això és correcte. És que és correcte comparar un país del tamany de Suïssa o Israel o Finlàndia amb un país del tamany dels Estats Units. És que no seria més lògic comparar-lo amb els estats dels Estats Units. I allà la cosa s'invertiria de nou, perquè aleshores Califòrnia, en Massachusetts, seria el número 1 i els suïssos estarien més a baix. Entonces, o sigui, que quan es comparem països, vigilem molt en de nou comparar allò que es pot comparar. I és molt difícil comparar un país petit amb un país 20, 50, 100 vegades més gran. Molt difícil. De nou, allà també s'haurà de tenir en compte el tamany. Um, eh, crec que volia dir unes paraules sobre Ahilo, un, un, un programa de l'OCDE, Eh, vostès saben que l'OCDE fa el, els estudis PISA, vostès saben el pacte que té PISA en la política dels diferents països i vostès segurament saben que ara volen fer la mateixa cosa a les universitats. Eh? I hi ha hagut grans discussions. Jo diria que hi ha el 70% de nosaltres que estem en contra, eh, però jo vaig estar a Singapur fa poc a una reunió de l'OCDE i allà el, el deputy secretary general va dir que sí que estava mort, eh, però també va dir que ho tornaran a venir. La OCDE és una institució eh, que té una inèrcia similar a la de moltes universitats tradicionals i quan se'ls hi fica una cosa al cap, doncs eh, pues allà hi van, no? Eh, I per tant, el problema, òbviament, és fins a quin punt vostès poden evaluar, el que saben el, un graduat de filosofia amb uns criteris totalment separats de l'entorn cultural i filosòfic i jo que sé, geogràfic de tal forma que tingui sentit comparar tot el món. La nostra postura és que això no és possible. Potser sigui possible en, sí, en, en, en matemàtiques pures, però és molt difícil que sigui possible en pràcticament les, la gran majoria de les disciplines, aquesta comparació que, que sigui separada del, de l'entorn cultural. Eh? I, per tant, es fa molta por que al final s'acabi fent, doni, òbviament, lloc a rànquings i els polítics responsables diguin «Ah, però és que vostè està molt malament aquí» eh? quan és, és difícil imaginar que això realment es pugui fer correctament. Acabo eh, amb, dient que hem de fer més esforços de valorar el, el que és difícil de valorar, l'imponderable, eh, però si no ho podem fer, no facin una cosa que molt sovint es fa, i és donar un valor nul. No és el mateix que jo no sàpiga com quantificar el valor, que donar-li un valor zero. Són dues coses molt diferents, i malgrat això, sovint, quan no se sap fer, es diu, això val zero. Vostès poden fer dues coses. Una és treure totes aquest, aquestes disciplines, amb la qual cosa fan una cosa una mica injusta, perquè hi ha universitats que precisament són fortes en allò que és imponderable i el que deixen és un, un trosset petit i al final l'avaluació d'aquesta universitat depèn d'aquest trosset petit. I això no sembla respondre realment a tota la institució. I l'altra cosa és donar el que no saben ponderar un valor mitjà de tot allò que sabem ponderar amb la filosofia que quan una universitat és bona en, en set disciplines és probable que també sigui bona en les dues en les que no som capaços de valorar-la. Però, en fi, és un tema gran en el que hem de progressar. I la meva eh, última frase és... Eh, tota aquesta temàtica del de les avaluacions, de les comparacions, això quedarà i es farà més i més i es fa més correctament. S'està avançant, s'està transformant, de fet, en una nova disciplina de les ciències socials. I, I la gent que ho fa ho entenen, entenen els problemes i ho aniran fent millor. I, per les universitats ho han de tenir en compte. Però crec que només ho han de tenir en compte. No crec que, divi, que, hauria, que, debi, que, que hauria de ser el, la, la línia directriu de l'estratègia de la universitat. Jo crec que la línia directiva de l'estratègia de la universitat han de ser altres temes, eh? tots els que tinguin a veure amb, la, amb el servei a la societat, però no estar molt ben situats en un rànquing. No s'ha d'oblidar, s'ha de participar, s'ha de tenir en compte, però des del meu punt de vista no ha de ser realment l'objectiu final. A més a més, poden tenir la sorpresa que de cop i volta els pesos que es donen a l'indicador són els altres o els indicadors es canvien i això anirà passant i tot el que vostès han fet per estar bé, doncs de cop i volta no serveix de gaire cosa. Moltíssimes gràcies.